Em toca parlar de la directiva, de la directiva de retorn del 2008 de la Unió Europea i la seva incidència en el marc d'aquest col·loqui és, diguem-ne, indirecta. Per tant, he estructurat la meva intervenció en una primera part per contextualitzar un cop hem vist el marc del dret internacional què diu sobre la situació a fronteres, les devolucions, les expulsions d'estrangers, què diu la Unió Europea. Per fer-ho intentaré fer un molt ràpid repàs, gens exhaustiu, però només intentant marcar els elements principals d'evolució de la normativa i jurisprudència en matèria comunitària, en l'àmbit comunitari sobre aquesta qüestió. Segon punt, apuntaré un tema que és subjecte en aquests moments d'un debat intens fruit d'una sentència recent del Tribunal de Justícia, que és el joc de la multa i l'expulsió, que és molt important en aquests moments, tot i que no sigui directament rellevant en els elements de frontera, perquè crec que és també important, com altres coses que hi ha, per exemple, la llei de seguretat ciutadana o el Codi Penal nou, que incideixen en aquesta matèria, no directament, però sí de manera molt rellevant. I tercer, intentaré ja en la darrera part de la meva intervenció, i aprofitant que quedarà molt poc temps, per intentar establir algunes línies de connexió entre el que explicaré i la realitat de frontera. I intentaré abstenir-me perquè, òbviament, tinc la meva opinió sobre la nova regulació dels rebutjos a la valla d'Estreta i Melilla, però penso que no és el que exactament a mi em toca, sinó als altres ponents. Però, òbviament, intentaré abstenir-me i em costarà. Primera idea. La directiva de retorn és la peça clau de tot el model d'expulsió comunitari. Apareix en el 2008, però com apareix? A veure, tots sabeu que l'any 89 es produeix la caiguda del mur de Berlín, entren 1 milió de refugiats en molt pocs mesos, sobretot a Alemanya i Àustria, a l'est d'Europa. L'Europa comunitària reacciona i allò que havia estat objecte de sobirania nacional passa a ser un problema compartit que només es pot resoldre amb mesures compartides. Aquest discurs torna a sonar molt ara, tot i que hem baixat a l'eix, a l'àmbit mediterrani. Els estats sols no poden afrontar fluxos migratoris inesperats, imprevistos o massius, i per tant necessitem un marc de, diguem-ne eufemísticament, solidaritat, perquè jo penso que en aquests moments no és solidaritat, sinó simplement és compartir mitjans i solucions per evitar el col·lapse d'alguns estats membres. Llavors, l'any 89 es produeix aquesta caiguda del mur de Berlín i s'adopta molt poc després, en l'any 90, el conveni d'aplicació de Schengen. Schengen era un tractat que tenien per allà oblidat en l'any de l'any 85-86, un tractat per facilitar la lliure circulació, i era purament instrumental, com a l'acord de Saarbrücken i altres coses, per facilitar la lliure circulació interna dins de la Unió Europea. S'acull en aquesta base normativa, era un conveni de 5 o 6 articles, molt modest, per desenvolupar un text de gairebé 100 articles en un sol any, en el qual, fora de l'àmbit comunitari, diversos estats membres aprofundiran en els mecanismes de desmuntatge de les fronteres internes i reforçament de les fronteres externes. Per què? Perquè en l'àmbit de la Unió Europea hi ha països que s'hi estaven resistint aferrissadament a donar aquest pas endavant. Sobirania nacional. Per contra, Europa de diverses velocitats o interessos, n'hi ha d'altres que volen avançar i el marc comunitari no els hi ho permet. Qui són uns i altres? Clarament Irlanda i Regne Unit, perquè són illes, les fronteres externes comunes, com diuen els italians, ens donen igual, en tenim unes de naturals molt més efectives. En canvi, els països que ho impulsen, quins són? Els que comparteixen fronteres amb l'est i que no poden posar-li barreres físiques a l'entrada de ciutadans de països de l'est. Això combinat amb una estratègia d'inclusió d'aquests països de l'est progressiva dins de la Unió Europea serà la fórmula que intentarà la Unió Europea establir per, diguem-ne, solidificar aquests mecanismes de control de fluxos. Llavors, el conveni de Schengen què és? Pel que aquí ens interessa, crea com a mínim dues o tres coses que són extraordinàriament rellevants. Com no tenim els límits de l'àmbit comunitari, els estats, en cooperació intergovernamental, reunits els nostres ministres d'interior, perquè llavors encara eren només ministres d'interior, podem decidir coses directament, no? I serà un tractat internacional. I això ens treu moltíssims límits.
de controls propis del procediment legislatiu comunitari, que llavors no era tan complexa com ara, però que ho era una mica. I els controls no ens sotmetrem a un Tribunal de Justícia, no hi haurà un Parlament mosca per allà incidint que allà hi ha una sèrie de garanties de transparència, democràcia, drets humans, etc, etc. Podrem avançar molt més ràpidament. I efectivament ho fan. 100 i pico articles. 3 eixos fonamentals per mi. 1. La creació d'una base de dades informàtica uniforme per introduir allà tota una sèrie de dades que no són només sobre estrangers, però pel que aquí ens interessa, implicarà la introducció de totes les fitxes d'estrangers que són objecte d'expulsió als estats membres. Acoto una nota. Què vol dir expulsió? El conveni no ho defineix. Per tant, primer exemple d'utilització de conceptes jurídics en l'àmbit internacional, amb vocació comunitària, però en l'àmbit internacional, però que remeten a conceptualitzacions jurídiques nacionals. El que Alemanya entén per expulsió no és el que entenem a Espanya en l'any 90 sobre expulsió, perquè les causes són completament diferents, les tipologies d'expulsions són diferents. I podríem continuar. Cada estat membre tenia un sistema de control de fronteres i d'expulsions diferents. Però harmonitzem per dalt. I dic harmonitzem voluntàriament, perquè és dret internacional però amb vocació comunitària, d'aproximació de normatives. Estem fent la casa per a taulada, com moltes vegades. Altres directives sobre per exemple, European Arrest Warrant, etc., harmonitzen però no defineixen els delictes. Queden a nivell nacional. Primera idea. Segona idea. Aquesta base de dades té efectes executius. Això és molt, molt important i a vegades no li hem donat la importància que mereix. El conveni de Schengen estableix l'automatisme de reconèixer una resolució d'expulsió d'un altre estat membre automàticament a la meva frontera, tot i que jo aquest senyor no l'he expulsat ni tinc cap problema amb ell. No ha fet res al meu territori, però perquè Alemanya li ha posat una fitxa en el sistema informàtic de Schengen, jo no el deixo entrar. És a dir, no només executivitat, sinó extraterritorialitat de les decisions nacionals. Efecte automàtic. Això amb un tractat internacional. Amb independència dels procediments interns i sense jo poder controlar el procediment que s'ha seguit, per exemple, a Alemanya. Tothom diria, home, però a Alemanya segur que els procediments que s'han seguit són garantistes amb els drets humans. Sí, és una suposició, però el nostre 24, per exemple, té una projecció molt forta i no és la mateixa, per exemple, a Anglaterra o no és la mateixa projecció a Itàlia, del que entenem per tutela judicial efectiva o les garanties procedimentals en l'àmbit sancionador. Ni molt menys les nostres garanties sancionadores són extensibles a tot el territori dels estats membres. Per tant, això era un segon eix fonamental per a mi. Tercer eix de Schengen. La possibilitat d'avançar a partir d'aquest paraigua del conveni a través de mesures intergovernamentals en aplicació de tota aquesta normativa. Vale? Per tant, expulsions, ens reconeixerem mútuament totes les expulsions. Crearem una base de dades gestionada en xarxa i allà volcarem milions de fitxes sobre persones i tindrà efectes automàtics. I a més, tot això ho anirem implementant amb normes que a més eren confidencials perquè no se situaven dins del paraigua comunitari. Això és el conegut com a laboratori Schengen. Laboratori perquè s'experimenta. A partir d'aquí, què passa després? Clar, això és un èxit. És un èxit perquè en l'any 94, 4 anys després, es desmunten les fronteres interiors i comença a haver circulació interna i reforçament de les fronteres exteriors. S'hi van sumant països i el que eren dos posicions enfrontades dins de la Unió Europea, al final queden un grup de països molt nombrós que estan ja dins de Schengen i volen portar-ho al terreny de la Unió Europea. I en canvi, dos o tres renuents. Ja no és una Europa de dues velocitats, sinó que n'hi ha molts al davant i tres que no volen seguir aquest ritme. I això es plasma en el Tractat d'Amsterdam. El Tractat d'Amsterdam comunitaritza, afortunadament, tot aquest aparell estrany, extracomunitari, però amb vocació comunitària. I això és molt important perquè permet la comunitarització i tornar-ho a portar dins dels estàndards de transparència i control de la Unió Europea, que encara que són molt criticats, són molt millors que la cooperació entre governs, que és absolutament opaca.
Per exemple, va sortir un totxo així publicat de decisions del Comitè Schengen que ningú no coneixia i que afectaven a la vida dels estrangers que presentaven a la frontera i que no s'havien publicat. Gràcies a la comunitarització es fa, hi ha un procés molt complex de ventilació, no em vull extendre en això, però tenim ja la primera base. Però es deia, la casa es va construir pel sostre. No definíem què era expulsió. I això comença a generar problemes. Arriba a Alemanya i volca 8 milions de fitxes de tius en el fitxer informàtic. A part de col·lapsar-lo, perquè era un sistema encara molt, molt antiquat, què vol dir això? Vol dir que el concepte d'Alemanya d'expulsió era amplíssim i altres països, per exemple Espanya, estava col·locant només algunes decisions. Llavors, comença a discutir-se què és el concepte d'expulsió. Al mateix temps, perquè aquesta és una història que no va sola, al mateix temps la Unió Europea ha assumit competències en matèria d'immigració. Que tenen a veure amb expulsió? Directament no, però sí amb altres elements de la vida dels estrangers que estan vinculats. Directiva de reagrupació familiar. Clar, la directiva de reagrupació familiar estableix algunes previsions sobre protecció de la vida en família, fins i tot envers l'expulsió. Per tant, allò té incidència sobre l'expulsió, que acaben en el fitxer de Schengen, que acaben dins de l'article 94 del conveni. Sobre control de fronteres, i això sí que ens toca, tenim un manual de comú de fronteres i després es convertirà en un reglament de fronteres que estipula les condicions, sobretot, d'entrada dels estrangers. Tindrem poc més tard una norma comunitària, una directiva sobre els visats i el sistema informàtic de visats. Doncs tot això, encara que no sigui directament tractament de l'expulsió, òbviament afecta a les condicions d'expulsió, a la vida en família, a la residència de llarga durada com a estatut protegit envers l'expulsió o algunes formes d'expulsió. La Unió Europea no es queda quieta, continua actuant. Per no citar l'asil, que en parlarem després, tota la normativa d'asil és una normativa que està profundament imbricada amb la possibilitat de retornar algú tan aviat consideris que inadmets la seva sol·licitud o no té transfons de protecció o de persecució protegible. Per tant, expulsió d'aquesta persona irregular. Per tant, tota aquesta normativa està directament interconnectada, però apareix en moments diferents, apareix en lògiques sectorials diferents, cada directiva és fruit d'un procés de negociació diferent i d'un marc polític diferent, de manera que les seves interconnexions a vegades no són fluides, són complexes, a vegades hi ha contradiccions. I al mateix temps s'aprova, al mateix temps, pocs després, ja estem en el 2001, apareix una directiva ja per establir criteris de reconeixement comú de les expulsions, del retorn. Serà l'antecedent de la directiva de retorn. Què fa aquest model? Aquesta directiva estableix un model de reconeixement mutu, però amb uns controls, de manera que jo et demanaré el reconeixement i tu l'aplicaràs, però encara no és automàtic, és de reconeixement. Això esdevindrà un mecanisme massa feixuc i el 2008 tindrem la directiva de retorn. Què diu la directiva de retorn? La directiva de retorn és una peça d'engranatge complexa. A vegades se l'ha criticada, jo crec, excessivament, perquè s'han agafat alguns dels elements més durs de la directiva, per exemple, per Espanya, que tenia un sistema de garanties que ja és el que va quedar la directiva o fins i tot superior, és negativa perquè ens ha fet baixar els estàndards. Van passar de 40 dies de detenció en els centres d'internament a 60. Per tant, vam empitjorar objectivament en aquest sentit. Però clar, si la pel·lícula no la centrem a Espanya, que tenia un model relativament garantista, sinó que l'aixequem una mica i analitzem a tots els estats membres, la directiva va permetre, per exemple, en una dotzena d'estats membres, que finalment s'introduïssin límits temporals a la detenció en internament. Perquè una dotzena de països no tenien límits. O, per exemple, que es deixés de detenir a persones, tenir internades a persones, a centres penitenciaris. Això nosaltres, aquesta pel·lícula ja la teníem superada. Una altra cosa és si els centres d'internament avui no, a vegades no són pitjors que un centre penitenciari o tens menys garanties. Aquest ha estat un debat molt, molt freqüent. Però no són centres penitenciaris. A altres llocs estaves detingut en un centre penitenciari, 2 anys. A Anglaterra tenia tius 2-3 anys en espera d'expulsió. Això la directiva ho talla. Vol dir que la directiva és bona? No. Ja dic que ha fet un efecte per a alguns estats membres molt garantistes d'aixecar, pujar els estàndards i pels altres els ha baixat.
en termes globals, mireu, en un informe recent, i començo a donar dades perquè podeu fer-vos vosaltres una idea, sobre aquesta matèria hi ha com a mínim 3 o 4 documents de referència. Per exemple, 2014, una avaluació, primera avaluació del funcionament de la directiva de retorn per la part de la Comissió Europea, on ens diu, duració media de la detenció antes de la directiva, 26 dies. Mesos, perdoneu, no dies, mesos. 26 dies de mesos de mitja d'internament per l'expulsió. I ara, màxim 18, la mitja està en uns 11-12. Això és bo? Home, és una burrada tenir un tio 26 mesos detingut. Però hem abaixat l'abast de la burrada aquesta, l'hem abaixat a una mitjana de 9-10 mesos. Em sembla molt excessiu, però diguem-ne hi ha una millora. Duració de la detenció a la pràctica, doncs la Comissió Europea analitza i arriba a la conclusió que diversos països a la pràctica des del 2008 fins ara han abaixat els temps mitjos que passa la gent internada o detinguda, i així podríem continuar, no? Per exemple, mesures alternatives a la detenció s'han incrementat tots els estats, perquè la directiva posa molt èmfasi en els mecanismes alternatius a la detenció. Llavors, hi ha una millora, hi ha encara molt camí per recórrer. Llavors, quina és la lògica de la directiva? La lògica de la directiva, que us deia abans era un engranatge complexa, és la següent. Políticament la directiva admet admet els dos grans models que existien d'expulsió, en termes generals. I els admet tots dos dins del seu engranatge. Com? Els dos models eren els d'expulsió immediata, trobo un estranger en situació irregular, sigui en el meu territori, sigui a la frontera, sigui havent just creuat la frontera, està irregular, un cop demostrat això, jo faig l'execució immediata. I l'altre era un model on hi havia una decisió administrativa d'irregularitat, d'estada irregular, i després una altra decisió administrativa, que podíem qualificar una de declarativa i l'altra d'executiva, d'execució. En aquest segon model era possible la sortida voluntària. En el primer no. La directiva admet totes dues possibilitats. Permet. És veritat que opta de manera genèrica pel model de decisió-execució com a decisions separades, com a mínim formalment. I això què permet? Entre aquestes dues decisions, que l'estranger executi voluntàriament la sortida. Per què? Perquè la lògica que hi ha darrere de tota la directiva és incrementar les sortides voluntàries. La sortida forçosa, acompanyat de dos policies, a la força, amb coacció administrativa, és percebuda com a molt negativa, molt distorsionadora, limitativa de drets i cara. Molt cara. És millor fomentar la sortida voluntària. I el premi a la sortida voluntària, si voleu, o l'incentiu, serà la no imposició d'una prohibició d'entrada. D'acord? Aquest és un joc que estava implícit a alguns estats membres, per exemple en el nostre, però que no s'havia jugat a fons. Ningú s'ho creia, en el fons, jo crec. Ningú es creia que si tu trobaves un irregular, li donessis l'opció de sortir voluntàriament i ho anés a fer. Però perquè no havíem jugat a treure-li la prohibició d'entrada. En l'actualitat, la Comissió Europea parla d'un 44% de sortides voluntàries front a un 56% no voluntàries. Jo no m'ho crec. No m'ho crec. Però clar, jo estic potser contaminat per la realitat d'Espanya. Però sí que és cert que tota la directiva va en la lògica de forçar els estats membres perquè facilitin la voluntarietat en la sortida. Algun estat membre no ho vol fer, o per exemple a Espanya hi ha casos on decideix directament no donar l'opció de sortida voluntària, ho pot fer també, unificació de tots els dos actes administratius en un de sol si concorren circumstàncies que ho justifiquin, i llavors tens una decisió i una execució. Per què explico tot això? Per insistir en la lògica de la voluntarietat de la directiva. Tercera idea, la directiva abast geogràfic i material a tots els irregulars presents en el territori dels estats membres. El mecanisme de retorn serà igual a tots els estats membres, però només pels irregulars. Contingut obligacional dur de la directiva.
Contingut voluntari, segona capa, potestatiu. Es pot extendre totes les garanties als mecanismes de la directiva, també a les, als mecanismes d'allunyament en frontera, si l'Estat ho vol. I en tot cas, encara que no ho vulgui extendre, se li aplicaran un mínim de garanties que continguda la directiva, per exemple, orientació jurídica, en frontera. Per tant, hi ha un contingut obligacional i un potestatiu. Es pot extendre la directiva també a les sancions d'expulsió de caràcter penal? Podria ser també. Podria ser també, però és contingut potestatiu. No és obligatori. Què vol dir? Que la directiva té una aspiració harmonitzadora. No va poder anar més enllà per falta de capacitat, voluntat política en aquell moment, però té una claríssima voluntat de constituir-se en el pal de paller de referència. I ara us donaré un parell de dades pràctiques de per què això està esdevenint així. Però en tot cas queda clar que la directiva pot aplicar-se també en frontera, i aquí ja entrem en connexió amb el que parlàvem aquí. I Espanya, què ha fet? És veritat que molts estats membres no volen aplicar la directiva de retorn perquè té bastantes garanties a frontera, però a Espanya, quan es va parlar sobre la devolució, el Tribunal Suprem va posar de palès, va fer palès, que Espanya no s'havia acollit a l'opció de la directiva, negligència, oblit, displicència, el que sigui, no s'havia acollit a aquesta fórmula. Per tant, a la sentència 12 de març de 2013, el Tribunal, reinterpretant una sentència del Tribunal Constitucional 17-2013 sobre precisament la devolució d'estrangers, ens diu: Espanya no ha comunicat a la Comissió la seva voluntat d'excloure l'aplicació de la directiva de retorn en frontera. Si no ho ha comunicat, s'aplica a frontera també. En totes aquestes garanties, segons el Suprem, ja no és allò una interpretació nostra, el Suprem ha dit, s'apliquen també en frontera. I continua el Suprem, i ara vaig a la segona part del que us volia comentar, o avanço algo del que us volia comentar. Això ens posarà en tensió el model espanyol de multa expulsió amb la directiva, perquè la directiva parla o d'expulsió o de regularització, no territoris intermedis. La multa no ho és. Reprendré la idea, però aquesta sentència del Suprem en el 2013 ja ens avisava del que vindria. No és que no ho sapiguéssim, tothom llegia la directiva i deia, i la multa aquí on la fiquem? Tots sabeu que quan hi ha una expulsió es pot optar entre multa, imagineu, multa a l'estranger irregular, que el dia següent continua irregular amb 500 euros menys, i si és que es cobren, o expulsió, però la multa no apareix a la directiva. Doncs el Suprem ja ens avisava en aquesta sentència, que és fonamental. I acabo la pel·lícula comunitària. Ha passat algú des de 2008? Sí, home, tots aquests mecanismes d'avaluació, però un parell de coses més. Per exemple, que són, ja s'ha disminuït el nombre de detencions. Hem passat a 440.000 detinguts per raons d'expulsió, però continuen sent 484.000 a l'any de retornats, expulsats a tota la Unió Europea, són efectivament retornats, no ordres, acabo de dir quantes ordres d'expulsió n'hi ha, gairebé mig milió. Quantes s'executen realment? 178.000. És a dir, un de cada quatre detinguts, un de cada quatre decisions d'expulsió s'executa, un 25%. Vol dir gent que els està restringint els drets perquè els has detingut, i tres de cada quatre finalment no són expulsats, tot i que la directiva diu que si no expulses hauries de regularitzar. Per tant, no és un problema només d'Espanya, no és un problema d'Espanya. El que passa és que altres països hi troben mecanismes, per exemple Alemanya, la tolerància, etc. I aquí ens trobem amb un altre problema. Primer, una dada. Segona dada, s'ha quedat quieta la Unió Europea? No, va aprovar la directiva i no ha adoptat més legislació, però ha començat a vigilar la implementació, l'execució, que es deia abans, no? Què ha fet? Per exemple, ha reforçat Frontex. És veritat que Frontex era primer una agència d'intel·ligència, model 1, Frontex 1. Després, una agència d'intel·ligència policial, de fronteres. Dos, després, model Frontex 2. Era una, i afegeix elements de formació de guàrdies de frontera. Tres, últimes funcions,
Frontex comença a coordinar operacions sobre el terreny. Per tant, accions executives. Vale? I encara anirem a més. I què li passa? Que entre les funcions executives li toca el que són les operacions de retorn conjuntes, el que eren antigament els vols conjunts. De diversos països membres s'agafen expulsats i els foten en un vol conjunt. Doncs aquestes operacions ara les vigila Frontex. És veritat que és un 2% de totes les expulsions europees. És negligible. Però per què m'hi fixo? Perquè Frontex ha desenvolupat un manual de mesures de retorn, que és de referència, on introduïix un monitoratge, una monitorització per un agent extern de les seves accions. I això no ho teníem aquí fins fa molt poc. Tot i que el Comitè per la Prevenció de la Tortura del Consell d'Europa venia dient des de les resolucions dels anys 2000 poc que calia monitoritzar què passa quan executes a un tio. Què passa en aquests avions plens de gent que tu expulses? Com poden anar? En quines condicions? Què passa si algun tio allà planteja problemes o ja... Allò no es vigilava. L'execució és importantíssima en termes de drets humans. Llavors, Frontex ha establert un model que jo crec que començarà a extrapolar als estats membres, tot i que encara sigui un model que estigui testejant. Segona, s'avança en el sistema informàtic de Schengen. Ho deixo de banda si algú vol més dades, però com això interactua, òbviament, amb les expulsions. Tercera, apareix el mecanisme d'avaluació de Schengen, que es posa en marxa ara 2015. Què vol dir avaluació de Schengen? Vol dir que la comissió, amb experts supervisats després de hearings del Parlament Europeu, comença a avaluar cada país membre com està implementant tota la normativa Schengen. Val? Per tant, la comissió ja no està legislant, però està posant-se molt ferma en la forma en què estan executant els estats membres les normes. I dins de Schengen, sabeu què hi ha? Directiva de retorn. La directiva de retorn és un eix clau. Vol dir que entraran en els centres d'internament? Vol dir que entraran en els centres d'internament perquè la directiva parla d'internament i s'avaluaran els centres d'internament. Malauradament, aquest any no toca Espanya. Toquen quatre altres països. Però probablement 2016 ja li toqui. Per tant, i aquest mecanisme hi poden incidir les ONGs, per exemple. Serà clau. I aquí ens retratarem. Ens retratarem bé en els centres d'internament, en les operacions d'expulsió, etc etc. Poder de la comissió per obrir procediments d'incompliment. Per ara es van obrir 24 per infracció, perquè no havíem transposat la directiva, 24 contra tots els estats membres. En un o dos anys tothom ràpidament amb un procés d'infracció per no transposició va posar-se al dia. Però ara hi ha projectes pilot de la Unió Europea perquè ha detectat ja incompliments d'alguns estats membres en matèries concretes. I el procés, el pilot, és una fórmula intermitja abans d'obrir-te un expedient per incompliment. D'acord? És allò, puño de hierro en guante blanco. Processos consensuats, amigables, però de control. I anirem a un procés d'harmonització en base a la directiva. Fons europeus, ara el nou FAMI, no? El fons d'immigració, per pagar que els estats membres puguin donar totes les garanties que la directiva estipula. Per exemple, s'està gastant molts diners en donar assistència lletrada i orientació jurídica als estrangers a frontera, per exemple. Òbviament, en els processos d'expulsió també, fruit de la directiva. Per tant, spending power. Jo poso diners a sobre la taula, Unió Europea, i tu compleixes, assoleixes els objectius que jo et marco a la directiva. Si no els vols, perds diners. D'acord? Això també té un efecte, òbviament, igual que en els models federals, no, l'spending power, aquí també, d'avançar els objectius, sense harmonitzar directament, que és molt més dur. I arribem als dos grans eixos últims polítics, que ja és avui mateix, com qui diu. El GAM, que és el Global Approach on Migration Management, que és el pla de la Unió Europea de com lligar, com inserir tota la seva política de migracions, inclòs el retorn, molt important, és part intrínseca del model migratori europeu, el retorn. I ara us llegiré una frase que us subratlla. En aquest model faltava una vessant internacional. No podem aquest model migratori europeu implementar-lo sense cooperació dels tercers estats.
Y a partir de aquí, eso se ha de imbricar en la política exterior de la Unión Europea. Recordeu els debats últims ara amb les tragèdies de Lampedusa i constants des de fa un any al Mediterrani? Hem d'assolir cooperació amb tercers estats, que si Níger, que si Líbia, que si no sé què? Doncs tot això és el global approach, reforçat, claríssim, està a l'agenda. El retorn dels estrangers requereix que algú els accepti de tornada. Per tant, partenariats. Fa temps que establim convenis de readmissió amb tercers estats. Ara ja els signa la Unió Europea directament, perquè té molt més pes per negociar que no els estats membres particulars. Llavors, això ens fa arribar a avui, en un repàs molt poc exhaustiu, ho admeto, a l'agenda de migració de fa una setmana. La nova agenda d'immigració que proposa la Comissió Europea. No em resisteixo a llegir-vos dos idees. Una, òbviament, la distribució de quotes. Això és novedós. Era una línia vermella tradicional dins dels estats membres establir quotes. Ja no per refugiats, sinó d'immigrants. Doncs això, el resettlement, no?, la relocació, està ja sobre d'aquesta agenda. Però la línia que us volia subratllar és que ens diu, aquest nou pla d'immigració ens diu... Un dels elements perquè els estrangers s'aventurin en el mar i arrisquin la vida és que els traficants saben que la política de retorn de la Unió Europea és molt poc eficient. Retornem només un 39% dels que entren irregularment, per tant això genera fortes expectatives d'entrar. Ostres, si fa un any l'avaluació deia que estàvem assolint els objectius de la directiva fantàsticament, no? La pròpia Unió Europea, en el moment de valorar una dada de 40%, la valora bé o malament segons en quin document ho faci. No dic que hi hagi una contradicció oberta, però sí que hi ha una diferent valoració. Llavors, aquesta comunicació ja ens marca objectius per aprofundir en el que us anava dient, no? Estratègies de cooperació i de retorn. El retorn és un eix clau d'aquesta política. I per tant, això seria, diguem-ne, la contextualització de la directiva de retorn. És on estem. La multa, que és, diguem, el tema estrella, i ja vaig acabant, si vols. La multa i l'expulsió dins la directiva. És incompatible, segons l'última sentència del Tribunal de Justícia, la sentència Samir Zaizune, que és la de 23 d'abril de 2015, és a dir, fa un mes, ens diu que és incompatible amb la directiva de retorn, tot i que hi ha una discussió acadèmica sobre això, però jo entenc, llegida la sentència, i em perdonareu, la meva opinió és que és incompatible la multa amb el model de la directiva, cosa que era bàsicament evident. Que introduir la figura de la multa li treu l'efecte útil a la directiva. Quin era l'efecte útil? La finalitat última, que era dir o caixa o faixa, o expulsió o regularitzes. No volem un limbo al mig, que és inacceptable. I jo aquesta afirmació la subscriuria. Amb tots els matisos, amb tots els estadis intermitjos i amb tots els procediments per transitar d'una a l'altra. I sense, diguem-ne, una bipolaritat, una dualitat absoluta. Però sí que la multa ens estava fent molt de mal. El que passa és que no en el cas individual, que és la salvació, perquè si no l'alternativa potser era l'expulsió, però sí en termes generals. Perquè, diguem-ne, treia la responsabilitat a les administracions i als jutges de prendre decisions una mica més agosarades. Per què? Si tinc la multa, jo compleixo l'ordenament. És irregular, li poso una multa, però no el regularitzo perquè llavors tindria la por d'estar fent un efecte llamada, tot aquest discurs, però al mateix temps imposo algun tipus de sanció. Ja he complert. Jo penso que aquesta lògica, que ja sé que no és gaire jurídica, estrictament parlant, però que és molt pragmàtica, és la que trenca la sentència aquesta. Això és impossible. Tot i que he de dir, també, que hi ha una sentència anterior del Tribunal de Justícia, la SAGOR, del 2011, assumpte 430, que deia exactament el contrari. Que deia justament que la directiva no impedia l'existència de multes dins dels ordenaments nacionals. Però quatre anys després ens diu, no, mira, sentència per cert críptica, curtíssima,
amb un fonament jurídic de quatre línies és incompatible. Fora. Però per això mateix és probablement sentència que marca un canvi de doctrina. Sabeu que a vegades la manca d'accés de motivació és la que explica la unanimitat en la decisió. I per tant jo crec que el tribunal vol donar un cop de timó, reafirmar la interpretació. En aquest sentit està llançant un avís, vaig a harmonitzar per la via interpretativa, per tant faig política judicial comunitària d'aprofundir en l'harmonització i no toleraré aquestes mesures. Dit això, si això és cert, és a dir, si no tornéssim a un escenari sàgor on el tribunal tornés a dir la propera sentència, ja seria esquizofrènic, que sí que és compatible, què ens queda? Doncs vol dir que la nostra llei i reglament s'haurien de revisar a fons. La multa no té, deixa de perdre sentit i hauríem de buscar opcions alternatives. Dos escenaris. Un, transitori, què fem avui? El legislador se'n va de vacances, és possible, és impossible que hi hagi una llei o reforma de la llei d'estrangeria abans de les properes eleccions, per tant tindrem un any que tindrem una sentència del Tribunal de Justícia i cap acció del legislador. Escenari transitori i escenari posterior. A l'escenari posterior és evident, cal fer un canvi legislatiu i adaptar. Val? Transitoriament, què poden fer els jutges i què poden fer les administracions? Home, hi ha algunes solucions, tant a la pròpia directiva com a la llei. Jo us les llenço per si us voleu agafar el debat. 1. La directiva permet la suspensió i l'ajornament de l'expulsió, tant de la decisió, fase declarativa, com de la fase executiva. Això ens dona unes eines interessants. Vale? Directiva. Segona, en qualsevol moment, la directiva ens diu, article 6.4, es pot emetre, en qualsevol moment, es pot no prendre la decisió de retorn, revocar-la o suspendre-la, per tant, abans, durant i després és possible, no?, desproveir d'efectes immediats una decisió de retorn si s'emet un permís de residència autònom. És a dir, que l'Estat sempre pot renunciar al retorn i donar un permís. La directiva ho permet. I ara us comentaré una disposició que hi ha al reglament que va en aquesta línia, més suaument. I en qualsevol moment també es pot, de la tramitació, es pot suspendre i revocar donant un permís de residència. Per tant, la directiva ens dona anclatge suficient per en qualsevol fase del procediment. Òbviament, aquí hauríem de distingir entre revocació, el seu propi procediment, suspensió, ajornament, són coses jurídicament diferents. Però ens permet anclar, no?, la possibilitat de no executar una expulsió i donar un permís de residència. I això, en el nostre ordenament, com es tradueix? Doncs no hi ha una previsió expressa que digui que això sigui possible en tot cas, perquè teníem la multa. Però, dues idees. El jutge que es troba en un cas, en aquesta situació, penso que podria simplement, en aplicació del principi de proporcionalitat, si considera que tocava multa, és perquè considera que no tocava expulsió per raons de vida familiar, arrelament, etc. etc. Si ara no hi ha multa, simplement el que ha de fer és suspendre, deixar, diguem-ne, anul·lar l'acte administratiu. I si demà l'administració canvia la multa per una expulsió, anul·lar també l'expulsió. És a dir, tornar-li la pilota a l'administració i que l'administració comenci a canviar la seva activitat administrativa i comenci a aplicar els mecanismes del 123. Algú em dirà, home, però l'administració no pot aplicar d'ofici el 123. És cert, ho ha de demanar l'estranger. De fet, l'article 241 del reglament ja diu que és possible que es suspengui el procés d'expulsió si hi ha obert o en tràmit un procediment d'arrelament. Això ens treu ja un primer del suport. Si jo ja estic tramitant l'arrelament, es pot suspendre l'expulsió. Correcte. I si encara no l'havia tramitat però reuneixo les condicions? Bueno, tenim jurisprudència sobre arrelament com a límit a l'expulsió. Podem donar el pas següent i dir és suficient perquè els jutges otorguin directament ells l'arrelament amb un permís de residència? No ho sé. Tenim algun cas en alguns tribunals que ho han fet. Pues potser donar un pas més avançat. Simplement amb anul·lar tant la multa com la posterior expulsió, l'administració ha de donar una resposta.
¿Es tan imposible pensar, ya que gairebé en clau legislativa o de canvi de reglament o de praxis administratives, que la administración faci d'ofici això? Doncs no, no a la nostra llei i reglament, però quan mirem la normativa, per exemple, en víctimes de tracte o violència de gènere, trobem que en alguns casos a l'ordenament ja havia previst que en aquest tipus de casos tan especials, fins i tot d'ofici es podria intentar iniciar un procediment de concessió de permís de residència per part de les autoritats. Bé que són casos extraordinaris, eh? Bé que són casos extraordinaris. Facilita, eh? No, no sempre diu d'ofici, però facilitar-ho. Coordinar-se entre autoritats administratives per facilitar que la persona obtingui un permís de residència. No seria tan improbable començar a pensar que amb un nou marc normatiu, fins i tot el millor, simplement reglamentari, si voleu, temporalment, poguéssim pensar que l'administració hagués d'actuar d'una altra manera. Si no, els tribunals, jo crec que ho tenen fàcil, simplement han de denegar resolucions d'expulsió i, òbviament, les de multa perquè queden ara fora del marc de la directiva. I això, diguem-ne, obligarà l'administració a actuar d'una altra manera i començar o bé a regularitzar o a bé a donar permisos. Una altra qüestió és això, quin impacte real té. Perquè si ara comencem, si veiem que tenim una taxa d'execucions, d'expulsions que no arriba al 20% i comencem a regularitzar totes aquestes persones que es troben en procediments d'expulsió, a lo millor l'administració ha de començar a pensar-se molt a qui li obre un expedient d'expulsió, perquè el que està generant és la possibilitat d'una regularització. I això no estaria pas malament, perquè hi ha un excés d'expulsions, o havia un excés d'expulsions per raons d'irregularitat, excés que després no s'executava, ni molta gent es passava internaments, us deia, un 20% de tios que, però és que la meitat dels tios que passaven per un centre d'internament no eren mai expulsats, per tant són detencions gratuïtes innecessàries. A lo millor en aquesta línia guanyaríem algo. I acabo. Quina relació té amb això amb la situació frontera? Molt indirecta. És veritat que tot això és fonamentalment relacionat amb els processos d'expulsió per irregularitat. Ara, en la mesura en què nosaltres extenem moltes de les garanties de la directiva, també hauríem d'introduir algunes d'aquestes garanties en el procediment de devolució i retorn. Jo acabo. És possible que hi hagi una manera de llegir constitucionalment la reforma de la Llei Orgànica de Seguretat Ciutadana. És possible. El que passa és que, debatut amb els companys, si tu fas una lectura estrictament constitucional i legal d'aquesta nova disposició, apareix una figura que ja tenies, que és la de la devolució. Per tant, és una figura, la nova reforma, gratuïta. Per ser constitucionalment admissible, l'has d'aproximar tant a la figura del 58.2 de la 58.3 de la llei d'estrangeria, que has d'haver una devolució. Si no, coincideixo amb el Jaume que comences a infringir normes constitucionals i normes internacionals, i probablement la directiva, perquè la directiva no diu expulsar sense procediment. Això és evident, eh? Per tant, de retruc també hi hauria infraccions del dret comunitari i podrien ser avaluables ja no pel Tribunal Europeu d'aquí a uns quants anys, sinó en el proper examen de l'aplicació del mecanisme d'avaluació de Schengen. N'hi hauria prou amb això. I amb això acabo.